Jo soc la Laura Feliu, ara aquest any començo el doctorat. Jo soc l'Eli i realment ja estic acabant. I els projectes que portem són quelcom similars. Sobretot treballem en microbiologia aplicada, intentant buscar noves aplicacions, nous productes. Intentar fer un aprofitament de productes que són més com de rebuig i donar-los noves aplicacions biotecnològiques. Formem part del grup d'ecologia microbiana molecular, que és dins de l'àrea de microbiologia, i dintre l'àrea també hi ha un altre grup, que és el grup de la malaltia intestinal. Sí. Ells bàsicament treballen més en temes de microbiologia clínica, trobar biomarcadors sobretot malaltia de Crohn. Doncs el que intentem fer en aquests tallers, sobretot en l'àmbit de la recerca, és portar la microbiologia als més petits. Doncs el que intentem és apropar-los tots aquells microorganismes que viatgen amb nosaltres, perquè no estem sols. La idea és que puguin tenir a l'abast, que puguin veure que tota aquesta microbiota que portem amb nosaltres. No només la que porten ells, sinó la que també poden trobar al seu entorn. Doncs també els ensenyem fongs, per exemple, en forma de floritura, amb tots aquells aliments que poden tenir a casa i que realment poden anar-ho veient dia a dia, això, i que és apropar la microbiologia amb un altre enfocament, no? Tota aquella que sí que tenen al seu abast. Nosaltres els hi tindrem preparades unes quantes plaques que ja estaran mostrejades, amb mostres tant de fongs, el que dit ella, de floritures i així, com també plaques ambientals. I també els ensenyarem el que vindria a ser com es veu la nostra mà en una placa. I llavors ells el que faran serà posar la seva mà en una placa, nosaltres les acabarem incubant i al cap d'uns dies podrem veure els resultats i podrem veure quins microorganismes són els que porten a la seva mà. Crec que és una cosa que portem molt de temps fent des de l'àrea, que realment estem molt implicats, no només a la nit de recerca, sinó en qualsevol activitat divulgativa. Ja no només el fet que nosaltres ens impliquem, sinó tot el que rebem de la gent és superimportant. Per nosaltres com a científics és molt i molt important i també és part de la nostra feina apropar tots els nostres coneixements a la societat i fer-ho amb nens encara és molt més gratificant que només el fet de veure'ls somriures, de veure que els agrada el taller, això és supergratificant per nosaltres. I si a més, després de tot això, podem despertar alguna curiositat en els nens o alguna vocació, seria brutal. O sigui que realment crec que forma part de la nostra feina com a científics i és molt important. Nosaltres com a grup de recerca sí que tenim bastanta col·laboració amb químics perquè la majoria de projectes que tenim és per producció de... N'hi ha alguns que són de bioremediació, sobretot per tractament d'aigües, però després nosaltres també tenim producció de biofuels, o sigui combustibles, o platform chemicals. Llavors aquí sí que hi ha tota una part que potser anem com més de la mà dels químics. Sí. L'enginyeria química. I el grup té un llarg recorregut en temes ambientals, més d'ecologia, en la part més aquàtica, la fusta fluvial i tot. Que sí que tenim com aquest recorregut més ambiental. Però a nivell del taller, clar, nosaltres intentem apropar la microbiologia més bàsica perquè pugui ser més entesa. Doncs des del grup d'ecologia microbiana molecular i des de l'àrea de microbiologia ens encantaria que poguéssiu venir a la nit de la recerca per poder-vos conèixer i apropar-vos una mica més a la microbiologia i almenys passem una bona estona. I que sapigueu que no esteu sols, sinó que sempre aneu acompanyats.